3, 2, 1. Dreta fons, 20. Esquerra 3, llarga, rodona, 25. Dreta 1, sobres 30. Gas fora, 25. Dreta 6K. Per esquerra 6K. 20. Dreta 6 bona, 25. Esquerra 7K. 25. Esquerra 6 bona. Per dreta 5. Per esquerra 2 rodona. Per dreta 4, 20. Esquerra 3. Dreta 3. Per esquerra ràpida. Per dreta 6K, fora 25. Per dreta 6. Per esquerra 6, acaba amb 4. 25. Esquerra fons, llarga. Amb fe, per dreta 7, acaba amb 5. Per esquerra fons, 25. Dreta 7, ràpida. Per esquerra fons, 25. Per esquerra fons amb molta fe, 25. Dreta fons, canvi de resant pel mig, 50. Ojo frenant. Dreta 6, bona, ràpida, fora, 50. Dreta 1, curta, rodona.
Maia. Esquerra 3, 25. Dreta 6, llarga amb fe. Esquerra fort.